Engeguem, bona tarda a tots i a totes. Estem en directe, que ho sapigueu també. Bé, podeu deixar aquí, Serà uns minuts només, un moment de calma i llavors ja continuem la festa. Us vull donar la benvinguda a tots els membres dels equips del Club Esportiu Fonollosa, a l'Ajuntament. M'acompanya la regidora d'Esports, m'acompanyen regidores, vosaltres, membres del Club Esportiu, jugadors, algunes jugadores també, entrenador, famílies, aficionats, veïnes i veïns, també els que ens veuen des de casa o ens veuran en diferit. Us vull donar la benvinguda a la sala de plens de l'Ajuntament de Fonollosa en aquesta recepció institucional en motiu de la celebració dels èxits esportius que heu aconseguit aquesta temporada. Avui és un dia d'orgull pel nostre poble, pel poble de Fonollosa. Ens trobem aquí per reconèixer i per celebrar una temporada extraordinària del Club Esportiu Fonollosa, una entitat que des de l'any 2016 ha protagonitzat una trajectòria que pocs haurien imaginat en tan poc temps. En només 9 anys, el club ha crescut, s'ha consolidat i s'ha anat superant reptes temporada rere temporada, fins a assolir una fita que és històrica. Competir a la màxima categoria que es pot disputar a nivell de Catalunya i fer-ho al mateix temps que el filial també guanya la Lliga i aconsegueix un ascens a primera catalana. Aquest èxit, evidentment, no és fruit de la casualitat, és el resultat de moltes hores d'entrenaments, de sacrifici, de compromís i d'esforç col·lectiu. És el resultat de la feina dels jugadors, de tots vosaltres, dels cossos tècnics, de les juntes directives que han passat pel club, dels voluntaris i també de les famílies i de totes aquelles persones que sovint, d'una manera més discreta i desinteressada, han contribuït a fer créixer aquest projecte. Però avui no celebrem només uns resultats esportius, celebrem la vostra constància, el vostre treball en equip i la capacitat de creure en aquest projecte compartit. Vull felicitar especialment el primer equip pel seu ascens a Divisió d'Honor, una fita extraordinària que situa el nom del municipi de Fonollosa entre els millors equips de futbol sala del país. També volem felicitar el filial, campió de Lliga, i per l'ascens a primera, demostrant que el club té present, però sobretot també té futur. I permeteu-me també posar en valor l'excel·lent temporada de l'equip femení, que ha finalitzat en una meritòria tercera posició a la Lliga de Segona Catalana. El paper de l'equip femení és fonamental no només pels resultats esportius, sinó perquè contribueix a fer créixer l'esport femení i a construir un club cada vegada més fort, més divers i més representatiu de la comunitat dels nostres pobles. Vull tenir també unes paraules per les persones que formeu part del club directament, pels jugadors i les jugadores que han nascut i que han crescut aquí, que han viscut tota la vida fonollosa i que porten aquest poble al cor, molt més enllà de l'àmbit esportiu. Vosaltres representeu una part important de la identitat del club. Sou l'exemple de com l'esport pot arrelar al nostre poble i esdevenir una expressió més de la vida col·lectiva. Però avui també vull reconèixer especialment a totes aquelles persones que, sense ser de Fonollosa, heu decidit formar part d'aquest projecte. Sabem que molts de vosaltres feu setmanalment un esforç considerable per venir a entrenar, per competir i compartir el vostre temps amb tots nosaltres. I sabem també que amb els anys heu acabat sentint aquest club i aquest poble també una mica com si fos vostre. Per tot això us hem de donar les gràcies. Perquè els èxits que avui celebrem són fruit de la suma de moltes persones diferents, amb orígens, trajectòries i experiències diverses, però amb un objectiu compartit. I perquè una comunitat no es construeix només amb la gent que hi ha nascut, sinó també amb aquelles persones que decideixen implicar-s'hi, estimar-la i contribuir a fer-la millor. A tots vosaltres, gràcies per formar part de la família del Club Esportiu Fonollosa i, en certa manera, també de la gran família que és el nostre poble en general. Tots aquests èxits que avui ens porteu aquí i que celebrem tenen encara un valor més gran si tenim en compte les circumstàncies amb què s'han aconseguit.
És evident que les instal·lacions de què disposem van ser concebudes ja fa molts anys en una realitat esportiva molt diferent de l'actual i, evidentment, no pensades per competir al nivell en què avui ho esteu fent al Club Esportiu Fonollosa. Malgrat aquestes limitacions, el club ha continuat creixent i competint al màxim nivell. I des de l'Ajuntament hem intentat estar al vostre costat fent un esforç també durant aquests darrers anys per anar millorant els equipaments i adaptar-los a les necessitats que han anat sorgint. Som conscients que encara hi ha molt camí per córrer, però també sabem que els millors resultats arriben quan les institucions, en aquest cas l'Ajuntament, i les entitats, el club, treballem de manera conjunta. Per això vull destacar la bona feina que estem fent tots plegats durant aquests darrers mesos. Una feina que és discreta, que és intensa i que ens ha permès avançar en solucions importants pel futur immediat del club. Avui encara no ho podem anunciar oficialment, però estem molt a prop de tancar un acord que permetrà que els nostres equips puguin disposar d'un pavelló on poder entrenar i disputar els seus partits durant la propera temporada. Esperem, evidentment, poder compartir aquesta notícia molt aviat. Aquest és un exemple del que podem aconseguir quan hi ha voluntat de col·laborar, diàleg i objectius compartits. Potser no tots vivim l'esport amb la mateixa intensitat, però no tots sentim els colors tampoc de la mateixa manera, però hi ha una cosa que sí que compartim tots. L'orgull de veure com persones del nostre poble treballen, s'esforcen i aconsegueixen portar el nom de Fonollosa tan amunt. Per això avui, des de l'Ajuntament, us volem donar les gràcies. Gràcies per representar el poble amb esforç, amb compromís i amb esportivitat. Gràcies per ser un motiu d'orgull per tanta i tanta gent i gràcies per demostrar que amb treball, il·lusió i unitat els somnis més ambiciosos també es poden fer realitat. Moltes felicitats a tots, a totes i per molts més èxits compartits. Visca el Club Esportiu Fonollosa i visca Fonollosa. Sí, sí. Bé, bona tarda a tothom, alcaldes, regidors i autoritats. Gràcies per aquesta magnífica rebuda que ens heu fet. Poc més podem afegir, si més no subscriure al 100% totes les paraules que heu dit. Al final, això és la consecució de creure tots plegats en un projecte, de que gent, siguin de Fonollosa o siguin de fora, creguin en una idea, en un projecte, en una manera de treballar, en una manera de fer i sobretot en un somni, perquè al final si som aquí avui és perquè s'ha cregut quan probablement les bases per fer coses eren les que eren, en un poble petit com som, hem d'estar orgullosos de tot el que hem fet, hem d'estar orgullosos de tota la gent que hi posa cada dia el seu granet de sorra i sobretot disfrutar-ho molt, gaudir-ho al màxim. Dies com avui no passen cada dia, dies com avui són molt bonics, però també hi ha dies foscos, tots els hem viscut i sempre ho dic, no? Dies com avui han de servir per agafar ganes, per agafar empenta per aquells dies que no seran tan bons i que probablement costarà remar. Avui és un dia de club, avui és un dia de poble i avui és un dia de sentir-nos orgullosos tots i totes de la feina que hem fet i com ha dit l'Eloi, no només primer equip i filial, sinó també el femení. El femení és molt important aquí al nostre poble i creiem molt i volem apostar molt, tenim gent que està fent una grandíssima feina i al final aquest també és un dia d'elles, de totes elles. Val? Per tant també m'agradaria un aplaudiment pel femení, que també hi ha algunes representants aquí. I poc més a afegir, al final donar les gràcies, no ens acabaríem les gràcies a donar a l'Ajuntament. A vegades potser no us hem agraït prou el que heu fet per nosaltres i crec que és important que us sentiu orgullosos també i partícips de tot això perquè sense vosaltres no hagués sigut possible. Remar junts és el que ens toca, és el que hem de fer, perquè és quan aconseguirem repetir èxits com el d'avui, quan anem junts tots, Ajuntament, col·laboradors, jugadors, jugadores, club, afició, és quan aconseguirem tot el que ens proposem. Això no és un final, no és un topall, queda molt per fer, hem fet molt, però tal com vam dir quan es va pujar a segona catalana, segona catalana ja veurem, a temps parat, com anirà, vam pujar a primera divisió al cap d'unes temporades perquè ens ho vam creure. Quan vam ser a primera divisió vam dir, ostres, primera divisió, veurem, Tàrrega, Cervera, bueno, Tàrrega, al final no direm més. Al final ens ho vam creure i hem pujat a divisió d'honor. I escolteu, si somiem, ho aconseguirem.
el que ens proposem. Per tant, endavant, moltes gràcies i endavant. En tot cas, tal i com vam fer ara fa 2 anys, amb l'ascens a primera, el que sí que us demanarem com a Ajuntament és que ens escriviu el llibre d'honor on les personalitats que visiten el nostre municipi, el nostre Ajuntament, tenen el goig d'escriure. Vosaltres hi sou ja unes quantes vegades, ens fa molta il·lusió que hi sigueu una més. Mentre feu l'escrit, si us sembla, farem, més que res per no fer esperar també la gent, us donarem a cada un de vosaltres un record, en reconeixement, en agraïment i en felicitació de part de l'Ajuntament, per tant, de part de tot el poble, cadascun individualment de tots vosaltres, tant per l'ascens a Divisió d'Honor com per ser campions de Lliga, ascens a Primera. Us donarem això, que us anirem cridant, sí? Doncs fem això i després pujarem al balcó, si us ve de gust. De fet, la gent ens està esperant a davant. Un segon. Nosaltres... Va, un segon. Per la gent que ens està esperant, anem una mica a la idea, va. Nosaltres també portàvem un petit detall per l'Ajuntament, molt petit, però creiem que també era important que tinguéssiu, si més no, un petit record del dia d'avui. És una tonterieta, però que ho tingueu perquè ho pugueu exposar, ho pugueu penjar o el que cregueu. Molt bé. Moltes gràcies. Fem una cosa. Anem pel primer equip. Era el número i el nom, El número 1, Jordi. Número 4, Kiki. Arnau Soler. Número 8, Bernat Soler. Número 10, Guillem Bartol.
I delegat Oriol del Castella. Passem ara al Mundial, els de primera catalana i campions de Lliga. Número 1, Joel. Número 2, Ante. No hi ha... Número 5, Marc Soler. Número 6, Tou. Número 7, Martí Ara. Pati. Jordi. Ja no haurà quedar ningú fora. Ja no haurà quedar ningú fora. No, i el número 00? No. Roc Vila.
És que jo penso... Jo crec que la gent ja va. Val, doncs, nois, acabem aquí l'acte, ens n'anem cap al balcó de l'Ajuntament. Ordre un moment, Ara venim. Passem.